Segur que us estranyaria entrar a un pis de visita i que en comptes d'una sala rebedor o fins i tot un menjador, us trobéssiu la cuina. Doncs aquesta sorpresa és la que s'ha trobat la Bea Rodríguez al pis de l'Eixample on ha entrat avui i, com sempre, us convida a entrar-hi amb ella. Doncs sí, la primavera ha arribat a Barcelona, però la ciutat segueix tan sorollosa com sempre, tan grisa com sempre, i potser li falta un punt de romanticisme, no? Anem a veure un exemple. Hola, Bea. Hola. Què tal? Molt bé. A veure, t'ho poso no molt difícil, però vull que em sedueixis amb aquesta vivenda. Bueno, això és fàcil, a veure, primera cosa, Si te gustan altos y guapos, aquí, d'alguna manera, la primera cosa és que aquest espai és típic una mica dels països escandinaus. Aquest rebedor just en el que estem. Sí, perquè té dues portes, no?, de climes freds, on necessiten com aquest espai de transició entre un exterior molt fred i un interior de la casa més càlid, no? I aquesta és una de les característiques específiques d'aquesta casa. Veig, a més, que hi ha molt bon gust pels petits detalls. Sí, és una casa molt romàntica. Que, a més, comença per la cuina. Veiem-ho. Vinga. Vinga. És poc habitual, hi ha poca gent, d'una manera, que gosi entrar a la casa a través de la cuina. Però alhora, jo crec que respon a unes tradicions encara vigent de molts països, i aquí a casa nostra també ho havien estat, on la cuina és una mica el centre neuràlgic de la casa, on es produeixen els rituals de dinar, d'estar junts, on hi ha la calor perquè estava la cuina, perquè estava igual al forn, la llar de foc, i jo crec que aquesta atmosfera és el que es pretén una mica recrear aquí, d'una manera jo crec que un tant com teatral i que jo crec que interessant. I aquest diàleg entre el que és pròpiament la cuina oberta i la taula de menjador, que permet aquestes converses en família. Sí, i que obliga d'alguna manera també a tenir una cuina com més afinada, més entesa, no tant com una màquina, sinó com un moble més a la casa, més adequada amb els detalls, perquè forma part d'una atmosfera i d'una sensació general d'espai. Sensació, a més, que també ens aporta el piolín o la piolinda, perquè encara no està ben clar el sexe, però amb els seus piop-piop-piop. Sí, sí, i tant. Un romàntic que podem seguir veient. Vinga. S'està bé en aquesta sala de bany. Oi que sí? És curiós, no?, quan hi ha com una mica com aquest esforç d'estar molt bé en tots i cada un dels espais de la casa, no? I es pren com totes aquestes petites decisions de crear com sensació, ambients. Des del paper de les parets, òbviament, un punt selvàtic, fins a aquesta llum increïblement càlida. Grans moments i grans pensaments en aquesta sala de bany. No parlem. One of those bells that now and then rings. No sabria dir-te el per què, però malgrat que no és molt gran, aquesta habitació m'agrada molt. Sí. Sí, jo crec que el fet de ser una habitació interior ho han convertit en una oportunitat, no?, d'alguna manera, i a través d'aquests materials més tous, la llum més baixa, tots aquests elements que pengen, han donat un ambient doncs com de recolliment que permet que, bueno, això estigui en un principal, que miri a un pati interior de l'edifici i que això no representi un inconvenient. A més, evidentment, amb tots els jocs, tots els llibres dedicats als infants i aquestes tres o quatre joguines que ens transporten, no?, a un món infantil i ple de fantasia. Molt, molt bon gust, Entrem ara a l'habitació principal, on veiem, jo diria que un gust exquisit pels detalls. Sí, la veritat que hi ha gent que sacrifica d'alguna manera aquest sentit més pràctic, no?, del manteniment d'una casa i per omplir-la com d'aquests detalls que identifiquen una atmosfera concreta, no?, com en aquesta casa, doncs, els poms aquests com ceràmics o d'os, els penjolls, aquests collarets, que dona tot aquest ambient com una mica entre romàntic, colonial, no saps ben bé què, no? Hem de dir que en aquesta habitació tenim llum natural que ens entra des del menjador. Una bona decisió, no solament la llum natural, sinó la possibilitat de sentir també que és una mica més oberta, no?, perquè tenim la visió del sostre de l'habitació al costat, intuïm que hi ha les finestres i és una mica més expansiu, però aquesta habitació en realitat no és molt gran.
José Luis, ¿no te sembla que amb la fila que fem podrien ser figurants d'una revista d'aquestes d'arquitectura i disseny? Sí, la veritat és que no sé si estic dintre o fora. It was just one of those things, just one of those crazy things, one of those bells that now... José Luis, què? Et ve de gust fer uns escacs? Vinga. Blanques o negres? Negres. Molt bé. Apa, fiau. Just one of those...